El projecte ARI és un projecte molt important per a l'Hospital Clínic, projecte d'assistència, recerca intensiva contra la leucèmia i a favor dels trasplantaments de moll d'os per intentar millorar l'atenció en els nostres malalts i poder donar el millor tractament actual i de cara al futur. És un complement entre l'hospital i la Fundació Clínic, amb una part purament assistencial, d'hospital de dia, de recursos, però també de la innovació des del punt de vista terapèutic amb la nova tecnologia CAR. La col·laboració Hospital Clínic-Fundació creiem que és bàsica per millorar realment l'atenció en els nostres malalts.